Hola, què tal i benvinguts. Som aquí avui, programa número 556. Avui tenim un programa ple. Eh? Suposo que ens donarà temps a tot. Avui, atenció, sent 12 del 12, eh? Del 2012. Imagina't tu, eh? Quina data més important. Esperem-ho que ho sigui pel Córdoba i que guanyi el Barça i que trenqui aquesta ratxa del Barça de tants partits guanyats. Ja ho veurem. Després en parlarem amb en Francesc Novell, no només d'aquest partit de Copa del Rei que juga avui aquesta nit, sinó també dels partits de Lliga. També parlarem d'Aventura, aquest nou espectacle que presenta T de Teatre, que encara es pot veure fins al 30 de desembre al Teatre Lliure de Montjuïc. Parlarem, atenció, en directe amb uns ornitorrincos. Sí, els tindrem aquí en directe, en parlarem després al Som Aquí. I també tindrem, senyors i senyores, l'Àlex Gómez Font, que avui ens parlarà, ens farà una anàlisi de la nova cançó. Ja sabeu que és ampli el temari que sempre ens porta l'Àlex Gómez Font, però esperem avui que li doni temps a parlar de la nova cançó. I tancarem el programa avui obrint consulta, tancarem obrint consulta amb el doctor House, el Xavier Martínez a la casa, on avui el tema... El tema ja el comentarem després perquè té molta relació amb el Francesc Novell. Sí, té una miqueta de relació. Francesc Novell, per cert, què tal? Què tal? Bona tarda. Bona nit per als que ens vegin ara de nit. Mira, el tema que ens parlarà avui el doctor és dels hiperactius, com tu. Perdona'm. Ah, no? No ets hiperactiu? On has vist tu això? Ah, no, és veritat, és veritat. No, no. En tot cas, jo crec que tu em superes en aquesta faceta. Sí, no ho crec, no ho crec. Tu ets més hiperactiu que no pas jo. Escolta'm una cosa, deien que avui parlem de la Copa del Rei, d'aquest partit del Córdoba-Barça, partit que també juga en el Facebook del programa perquè tenim la porra fuet. Ja sabeu que podeu seguir fent les vostres apostes fins que no jugui aquest partit, que juga. A les 8 del vespre es podrà veure en obert a través de Marca TV i a través de TV3. De TV3. Qui encerti els resultats s'endurà un fuet del programa, que tenim aquí, del Som Aquí, i una samarreta viatgera de samarretes.cat, botiga samarretes, que està al carrer Joan Coromines, número 5. Deixa un fuet aquí, per qui el guanyi. Fa tan dret, eh? Mira, toca'ls. Però què ha passat allà? Què ha passat? Què? No, no te'l quedis, torna aquí. Són com els pallassos, eh? Escolta, ja. I escolta, ja heu vist que en plano, bé, ja hem sortit guanyant, aquí tenim un arbre fantàstic que ja comença a donar a entendre que estem... tocant a Nadal. Va, parlem d'aquest partit de Copa del Rei. Sí, va. A les 8 del vespre el Nuevo Arcángel, nuevo perquè el camp és nou. Sí. Tot just ara fa 40 anys que el Barça va jugar per darrera vegada a Còrdoba, en un partit de Lliga. Va perdre el Barça 1-0, era l'època de Reixac. Uh-huh. En aquella època, Michel era l'entrenador del Barça. Imagina't, eh? Si ens hem de remuntar... I a més, el Barça jugava molt en aquell partit. Era la penúltima jornada de la Lliga. El Madrid estava només 2 punts. Va haver un atracament arbitral de l'època, estem parlant de l'any 72. 72, sí. I el Barça se li va un gol de penal que no ho era. Total, que el Barça va perdre la Lliga allà en aquell camp, a Còrdoba. Eh? Uh-huh. Avui és Copa del Rei, a Còrdoba és festa major. Perquè, clar, escolta, rebre el Barça. Fins i tot el president del Córdoba s'ha atrevit a fer un vídeo promocional. Bastant polèmic. Bastant polèmic, barrejant política amb futbol, amb la independència, amb Catalunya, amb Artur Mas, etc. I alguna cosa deu passar, no sé si és la configuració dels astres, estem avui a 12 del 12 del 12. Sí. Ho deies tu fa un moment. Aquesta mateixa setmana Messi superava el rècord de Gerd Müller, rècord de fa exactament 40 anys. Avui el Barça... torna a Còrdoba 40 anys després. Ai, ai. I aquesta mateixa setmana l'home va trepitjar per darrera vegada la Lluna fa 40 anys. Alguna cosa... Una mica pillat, això. No. Alguna cosa dels astres... Alguna cosa... Sí, li hauríem de preguntar... Sí. Anaves a dir això, no? Sí. El professor Sebastià d'Arbó. Perfecte, sí. No, per cert, és un dels convidats de... Després ja explicarem el què, de l'especial Cap d'Any que estem preparant per aquesta casa. Sí. És un convidat de nivell, eh? Sí, segurament que li preguntaràs els pronòstics, previsions de cara al 2013, segur. Bueno, seguríssim. Ja ho veurem. En tot cas, després de la secció sortejarem aquest Messi que tenim aquí. Messi Caganer. Exacte, de caganer.cat o .com, gentilesa d'aquesta empresa que es dedica a fer aquests caganers, doncs el sortejarem, que tenim moltíssima gent que el vol, eh? Mira'l. Oh, que maco que és. No, una volta, que la gràcia és donar-li la volta al caganer. No, que és horari infantil. Sí, què més? A les 8 pendents d'aquest Córdoba-Barça, és el partit d'anada. El Barça, que Tito Vilanova ha anat pràcticament amb tots els jugadors de la primera plantilla, jugarà Pinto de porter titular. El Madrid, que juga un cop acabi el Barça, ho fa a les 10 de la nit a Vigo. Celta, Real Madrid, Mourinho, que no ho té gaire clar, i farà també jugar els jugadors punters, els jugadors de la primera plantilla. De cara al cap de setmana, ràpidament, tenim un doble duel Barcelona-Madrid. Dissabte no hi ha partit, si hi ha partit diumenge, a les 7 de la tarda i també a les 9 del vespre. A les 7 de la tarda,
es juga el Santiago Bernabéu, el Real Madrid espanyol. Serà una oportunitat de l'Espanyol. Ho veig complicat perquè ens hem de remuntar... Real Madrid espanyol, sí, ens hem de remuntar al segle passat per veure la darrera derrota del Madrid a casa davant de l'Espanyol. O el que és el mateix, la darrera victòria de l'Espanyol a Madrid. Segle passat, eh? Sí, sí. Diumenge, 7 de la tarda, i un cop acabi aquest partit, al Camp Nou a les 9, el Barça Atlètic de Madrid. El Barça, que en cas de victòria, pot incrementar l'avantatge respecte a l'equip matalasser, que és a 6 punts en aquests moments. Sí, que els dos equips catalans aquest cap de setmana estaran sí, a Madrid, no? Exacte. Es trobaran, o no? No, una Madrid, Cana, una Madrid i l'altra. Mai poden jugar en partit de Lliga al mateix dia per qüestions de seguretat. Francesc Novell, sortejarem ara mateix. Si vols segueixo. No, ja està, no. Vull dir que has de sortejar, hem de sortejar aquest Messi caganer. Sí. Recordo que encara podeu fer apostes del Còrdoba-Barça, que trobareu en el Facebook, però també pareu d'enviar missatges per jugar en aquest sorteig del Messi caganer, que atenció tenim, aviam, fins a l'última actualització, 58 missatges. Déu-n'hi-do. 58 missatges que participen d'aquest caganer. Per tant, a les teves mans està. Últimament t'utilitzem de sortejador. Sí, de mà innocent, sí, no? Sí, en aquest sí. cas de veu innocent. Jo haig de triar un número de l'1 al 50... 8. 8. 58. Avui m'ho deixes, deixes fàcil. Que en diuen que en diguis dals, eh? Que sí, doncs no, no. Avui no, no, no. Avui 12 del 12 del 12... Multiplicarem 12 per 3, 36. Apa, ala. 36. Sí. Vinga. 12 per 3, 36, no? Ho fem complicat, això. Sí, no, home, no, escolta'm. No, clar, perquè, com que no ho has de buscar tu. Perquè vegi la gent, a la nostra audiència, que no hi ha ni trampa ni cartró. No, no, no. Ah. Eva Cano Rodríguez s'endú aquest caganer Messi a casa seva, ja el podrà posar en el pessebre, ja el podrà venir a buscar a Canal Terrassa Vallès abans que se l'emporti el Francesc. El fuet, quiet aquí, eh? No, quiet aquí. Fa mal el doncs aquí la tenim, l'Eva Cano Rodríguez, guanyadora d'aquest Messi caganer. És com lleig, no?, dir Messi caganer. Sí, sí. Com vols dir-lo? Que... No, no, clar, no, no, és la idea de Messi caganer. Més val dir-li Messi caganer que no caganer Messi. Ara... No és el mateix, eh? Ara passem d'un caganer a parlar amb ornitorrincos. Sí? Avui parlem... Sí, ja saps que tenim gent de tot. Malament quan en aquest programa parlem de bèsties, eh? No, no, però bèsties musicals, eh? Ah, pal, en el bon sentit. Mira, us estem fent quedar bé, ja ho estem aplanant. Saludem... Gràcies, Francesc, que vagi molt bé. Molt igualment. Saludem el Víctor Fernández i l'Adrià Ramírez. Què tal, com estem? Bona tarda. Ells són els grans creadors d'un invent que vam veure doncs, fa pocs dies aquí en el programa, que és juntar dues formacions o dos grups, dos cantants, i fer-los cantar dos temes, tant d'un com de l'altre, i fusionar-los d'alguna manera que quedi meitat i meitat. I així, d'aquesta manera, neix aquest ornitorrinco, no? Que per què aquest nom? Perquè aquest nom ve perquè l'ornitorrinco és un animal que té bec d'ànec, cos de llúdria... Bueno, és un animal molt raro. És molt raro. I com nosaltres fusionem bastantes històries, doncs va sortir aquest nom. Molt bé, em diuen que ell, sí, que has d'utilitzar aquest micro. Sí, que queda més xulo, queda molt a més. Bé, veiem algun dels exemples, que evidentment n'hi ha moltíssims, hi ha de grups que formen part d'aquesta família, però veiem algun exemple dels que us estava comentant. Perfumades. Grata companyia ideal per l'alta borsesia com cal que us ensucrarà. Sols el tocador de rosa refinada morena. Oh, me basta negar. Toca, sempre toca, perquè tira quan no toca de cop. Sempre toca el tocador. Rima en llapis uns i coloret. Aquí tenim una de les... Bé, estem enamorats de les Mamsels. Han vingut ja un parell de vegades aquí. Clar, vam veure aquest vídeo i ens vam enamorar. Però directament t'enamores de tots els vídeos musicals que realitzeu, perquè de fet esteu creant duets impossibles, no?, fins ara. Bueno, sí, és una proposta que els hi fem als músics. Ells, al principi va costar, fa 2 anys ja que portem aquest projecte, i va costar una mica involucrar-los en aquest experiment, però la que vas fent i ells mateixos van veient que és una experiència xula per fusionar cançons i veure diferents estils que ells poden fer, doncs es van animant i queden... Queden uns ornitorrincos macos. A la pàgina web veureu tot el llistat de grups que han participat ja d'aquesta, podríem dir, d'aquesta iniciativa, perquè no deixa de ser un aparador per tots els... pel panorama musical, si més no? Exacte. Per promocionar-se. Per ells és una eina de promoció més i per nosaltres és una eina de posicionament com a agència de comunicació que oferim aquests serveis.
I ells en fan ús d'això? És a dir, mira, aquí tenim a Joan Masdeu i Litus, sí. Amb un bar. Jo no sé si els racons els escollen ells, escollo vosaltres. Els racons els xerrem amb el, quan ells mateixos... Ells sí que fan la proposta de, mira, m'agradaria ajuntar-me amb aquest o amb un altre, i després, un cop ja està pactat qui toca amb qui, doncs busquem entre tots un lloc. A vegades ho proposen ells, a vegades nosaltres. Fins i tot llocs mateixos, per exemple aquest, el Velòdrom, ens va dir que volien que gravéssim una allà. Els hi feia gràcia, sí. No? Sí. Sí, llavors, que quan us presenteu allà amb tot el material de gravació i tal, en el lloc que us diuen? Esteu bojos, què voleu fer aquí? Bueno. Voleu muntar un concert o...? Perquè això ha de ser complicat, sí, no, de lligar-ho? Sí, està pactat, però al cap i a fi l'equip que portem és bastant mínim. Els concerts, bueno, les actuacions són bastant acústiques, també per temes de gravació i tal, per no complicar-ho massa. I són rodatges que duren en total com a molt durant 2 hores i mitja, tal, les més complexes. Ja, ells ho assagen abans, sí que hi ha un procés d'assaig dels grups, però el rodatge realment és això, és en 2-3 hores ho tenim fet. Tornem a l'inici. A qui truqueu primer, per exemple, en aquest cas que tenim, el Joan Masdeu i el Litus? A qui truqueu primer, el Litus, el Joan Masdeu, els dos a la vegada? Aquest cas va ser el Joan. El Joan Masdeu. Que vam contactar amb ell, o ell, no me'n recordo ben bé, si vam ser nosaltres o va ser ell que ens va trucar. Això no... Perquè això que feu, que ara creu, no? Dius, va, aquí fem dels dos primer. No. Bueno, és que, clar, nosaltres ens dediquem al sector de la indústria de la música i també programem concerts a una sala de Barcelona, a l'Alfa. I clar, tenim molts contactes i clar, quan parles, doncs, també fan l'Ornitorrincos, doncs, per què no fem un amb vosaltres? Llavors arriben per tot arreu, des de propostes que fem nosaltres, gent que ens contacta directament, i clar, com quasi propostes sempre... Propostes vols dir que ells mateixos s'emparellen. Sí, exacte. A mi m'agradaria tocar. Sempre els diem que ells busquin el qui, perquè és molt més fàcil, si algú que es coneixi una mica, que tinguin afinitats, i com ho tenen que assajar i preparar una mica, doncs... Clar. Sí, perquè aquí sembla que l'hagin tocat sempre, no? I aquí hi ha un premi assaig. Al final queden molt, molt naturals, totes les barreges. I quan trigueu a gravar un tema, o dos temes, en aquest cas, com aquests que estem veient? Podeu estar tot un matí... Aquest va ser una mica més complicat. Perquè, clar, aquí, aquest que s'està veient ara, hi ha 5 o 6 persones, i nosaltres érem 3 d'equip més el tècnic de so, doncs aquí potser sí que estem tota una tarda. I després, tota una tarda? Sí, i després un dia i mig d'edició, i el so igual. I això els músics ho suporten, o...? Sí. Ligerito. Ligerito, diu. No, però clar, la sensació que dona el veure-ho, sembla que diu, no, gravem el tema d'un tirón i ja està, i aquí queda, no? No. Normalment fem 3 o 4 cops cada Ornitorrinco, es fa cada cançó, es fa 3 o 4 cops, i la que més els agrada amb ells és la que surt. Sempre és àudio i vídeo directe, és la gràcia. Nosaltres en aquest programa sempre acabem amb un videoclip, l'altre dia vam acabar amb un dels vostres vídeos, els vam utilitzar. Sí, avui en farem servir un altre, perquè ens mola molt aquesta idea, aquest concepte. Us han sortit allò nòvies, de dir, ostres, això ens ha agradat, potenciem-ho... Sí, de fet nosaltres ens diem Miss Alabama com a agència, i un de les vies de negoci que tenim és fer vídeos en directe a partir... Portem 30 i pico vídeos. Sí, ara 30 i pico Ornitorrinco. I ja ens podem posicionar com uns especialistes, no?, del vídeo en directe, i estem començant a fer els primers, i a través de la nostra pàgina web els podeu veure. Tinc entès que n'hi ha uns que volíeu estrenar avui, que no he pogut arribar a temps, però sí que els tenim allò cuinant, no? Sí. Quins? Els podem avançar o no? Sí. Ara el proper que sortirà és el de... El Fernando Milagros, que és un cantant uruguaià... No, venir... Xile. Ah, Xile, que va venir pel Primavera Sound. I va tocar l'Alfa, i vam aprofitar i va fer l'Ornitorrinco amb l'Isaac Ulam. També el següent serà de Mr. Francis amb The Mother Poppers. Són d'un segell que es diu Petit Indi. Sí. I el són amics del programa, aquest segell, eh? Sí? Petit Indi? Sí. Sí, doncs fem moltes coses amb ells. Ara darrerament ha editat el disc de Jordi Batista. Sí. Sí. Nosaltres hem fet els vídeos dels Miralls de Dylan, els hem fet nosaltres. Ah, molt bé. Sí, tot sí, la família. Que era l'aire lliure, no? Sí. El Montseny? Sí, un al Montseny i un altre al turó del Carmel, dels Antiaris. El de Montseny l'any passat també, eh? Ah, que veieu, eh? Que, a més, era d'ús exclusiu, és a dir, no es podia utilitzar, era d'ús exclusiu de la discogràfica, crec, o no es podia accedir. Hòstia, vam fer-ho com una mica allò, amb un cert secretisme.
vist, eh? Però sí, sí, gran vídeo, i ja veieu que són fans vostres, i que podeu visitar la seva pàgina web, que la mostrem aquí sota, però si poseu, o si us atreviu a posar Ornitorrincos al YouTube, de seguida us portaran allà, sí, a més, sí, de, us portarà documentar els enllaços d'Ornitorrincos, que també és interessant conèixer, sí, l'animal, vulguis que no, no? Sí, és un bitxo curiós. Sí, i, no, i a més, doncs, els vídeos, com deia... abans em volia preguntar si en fan ús ells, en les seves pàgines web us pengen... Sí, bàsicament sí. És el motiu principal perquè ho fem. Perquè promocionen a l'altre també, no? És una herramienta triple, és per ells, pels dos grups, i per nosaltres, per donar-nos a conèixer. I així els fans d'un grup coneixen a l'altre grup i al revés també. Ara que et torno a veure aquest de les Mamsels, podíeu buscar un lloc més ample? Perquè clar, això... si eren colla i... Home, té història aquest vídeo, això era d'un local que teníem abans, que hi havia un lavabo molt bonic i ho volíem fer allà, però no cabíem. I no sé per què ho volíem fer en un lloc petit, i vam trobar allò que és un antic vestuari del mateix lloc que estàvem. Sembla un camerino, a més. Sí, sí, bueno, però era bastant infernal allò. Per això, els escenaris, quan els escolliu o quan ho pacteu amb els grups, no us deien, escolta, tu, bueno, em portes, perquè... No. En aquest cas suposo que no hi havia problema, perquè els va la marxa, però... Es deixen fer bastant, eh? Sí, normalment acaben a ser o terrasses, o locals d'assaig, o inclús sí, els nostres propis... Com hem canviat d'estudi diverses vegades, estudis nostres també hem fet diversos. Molt bé. Plataforma que també serveix per donar a conèixer artistes, doncs, que no són tan mediàtics o no tan coneguts i que els hi falta una mica de volada. Sí. Això també ajuda, no? Sí. És que una mica la fórmula que utilitzen molts d'ells a l'hora de fer l'Ornitorrinco és una mica d'apadrinament, no? O sigui, el grup una mica més consolidat toca amb un altre una mica més emergent i així es dona a conèixer una mica més. Doncs moltíssimes gràcies per venir, de debò. Seguiu-los, eh? Entreu a la pàgina web. Nosaltres us farem servir, de tant sí, en tant. Podem o no? Esteu sí, tant. Tant. Esteu atents que el proper pas és portar això al directe. Que ah, alerta! Alerta. Sí. Alerta! Sí o què? Sí. És en sèrio? Sí, bueno, estem treballant. A l'Alfa, no, suposo? Bueno, no, ara ja buscarem un lloc més gran. Sí, una mica de tot, però sí, és el que estem treballant ara. Molt bé, molt bé. Que, per cert, a l'Alfa també hi ha uns amics nostres, els Improcatomba, que sí? Tant treuen el cap per allà, no? Sí, cada dimecres. Cada dimecres. Molt bé, doncs no, ja veus, tot queda en família, si al final ens acabem coneixent tots. Doncs estarem atents a això del directe i ens ho vindreu a explicar. Hi ha data? No, és un projecte que està... Hi ha data, però no volen dir, això està clar, vull dir que no. Gràcies, per venir. Vale. Nosaltres ara ens anem, no sé si us agrada esquiar, no sé si teniu temps d'esquiar, no, esteu centrats en la música i no us moveu d'allà, però hi ha gent que els encanta anar a esquiar i ja sabeu que tenim aquesta setmana la sort de poder sortejar dos forfets per anar a la Molina. Demà us direm els guanyadors, demà sortejarem aquests dos forfets per anar a la Molina, eh? Hi ha ganes, perquè el Facebook treu fum. Per cert, anem al Facebook perquè tenim entrades per donar i per vendre, eh? Bueno, per vendre no, però per donar sí. Per començar, pel Peyu, per l'espectacle, jo tinc un amic que es podrà veure aquest divendres a les 9 del vespre al Centre Cultural Unim. També tenim entrades dobles per la Companyia Nacional de Dansa, que la tindrem aquest dissabte al Centre Cultural Unim. També tenim entrades pels Pastorets, tant de Terrassa com de Sabadell. Tenim entrades pels Amics de les Arts, per anar a veure aquesta obra que està triomfant moltíssim, m'han dit, no ho sé, és el que m'han dit, de l'Hotel dels Amics. Tenim entrades pel Conte de Nadal, bé, tenim entrades per tot, menys per Aventura. Que Aventura sí que hi heu d'anar pagant, sí, home, sí, sí, perquè si no les té de teatre no les veurem als escenaris i, escolta, s'ha de finançar això, eh? Doncs va, anem a Aventura. Hora i mitja, per exemple. Mentrestant, encara tens temps de treballar en alguna cosa. En què? En el que calgui, que sempre hi ha coses per fer. També pot ser que trobis algú que et demani que li donis un cop de mà. Doncs ho fas, cap problema. Arriba l'hora de dinar. Els cigrons estaran per llepar-s'hi els dits. Tu acabes? Migdiada. Super migdiada.
Els animals també fan la migdiada. Els gossos també fan la migdiada. No se senten ni els ocells. Són les 5 de la tarda. Aquí tenim aquest mini monòleg de l'amic Ribalta, també company de, i membre de la companyia de teatre, que aquesta vegada ha incorporat a dos mascles. Sí, com l'anterior ja. Com l'anterior, que ja hi eren. També, sí. Sí, sí. I a més repetiu el to, per cert, Carme Pla, què tal, bona tarda, perquè hola, estem aquí tarda. Ja. Molt bé, gràcies per venir, moltíssimes gràcies, que sabem que vas una miqueta de bòlit. Sí. Parlarem d'aventura i també parlarem d'una altra, coseta que va traient el cap els dilluns, els dimarts, per Centre Cívic, sí, ja en parlarem després. Mira. Però parlem d'aquesta obra Aventura, que repetiu en Sanzol, després de Delicades, de l'èxit de Delicades, doncs ara dius Aventura, però una aventura que és una història sola, no està dividida en esquetxos, com l'anterior, i això per què? No sé, nosaltres amb el Sanzol l'experiència ens va agradar tant que vam voler repetir i aleshores li vam dir volem repetir i li hem deixat amb ell totalment i ens va portar això, Aventura, que és una obra sencera. Quan llegeixes és molt d'escenes curtes. El que passa que com que fem el joc aquest que ens quedem allà mateix, encara que l'escena sigui dels altres, no hi ha tant la sensació de trencament. Clar. Però és una obra sencera amb molts clic-clic-clics, podríem dir, no? Amb molts fragments. Però sí, és una obra en principi, nus i desenllaç. Una obra que a més obliga a despullar totalment, en aquest cas el Teatre Lliure de Montjuïc, totalment. Mm. És a dir, es veuen les parets, que potser mai s'havien vist, o el públic no havia tingut l'oportunitat de veure-les. Sí, suposo que en algun altre muntatge potser sí, però sí, ha estat una proposta de l'escenògraf, de l'Alejandro Andújar, i és totalment despullat, amb aquestes cortinetes que es veuen així com d'oficina. Sí, sí. És com una taula, quatre cadires i... Exacte, és com l'oficina mig desmuntada. És molt d'actualitat, de fet, l'argument... és uns socis que oloren que els hi pot arribar a anar malament l'empresa. L'empresa que va bé, en principi, però exacte, no? Exacte, ara per ara funciona bé, però ja preveient que si la crisi a vegades és aquesta cosa de la por, et fa avançar els aconteixements que potser no caldria. Potser simplement aquestes persones tenen un nivell de vida bastant considerable, reduint una miqueta el nivell de vida en tindríem prou. Però llavors reben l'oferta d'un xinès per comprar l'empresa, també molt de moda avui en dia. Sí, veig que no hi ha massa ficció. No, hi ha molta actualitat. I per comprar l'empresa, llavors, hi ha la proposta, no? Intenten sorrumir en tal i qual, el xinès el conviden a Barcelona, amb ells allà, al país, el xinès passa unes coses i tal, total que s'enamora d'una de les sòcies i llavors la convida a la Xina. La sòcia va a la Xina, quan torna ens proposa que el xinès s'ha enamorat d'ella i que ofereix molts de diners a cada soci a canvi que ella es quedi a la Xina. Caram. Llavors diem, això és comprar-te, no sé quantos, però després veurem com reacciona, no puc dir clar, massa no, és més. Que però... Dic, els has desvetllat molt, eh? No sí. Sé si... Això ho he dit perquè també ho diu el Sanzol, diu a les rodes de premsa i així ben dit. Sí, està l'argument, és veritat. Que es pot dir i sí, diu que sí. I que sembla que com si s'hagués buidat el pub que tenia, ell ho diu, no?, amb això de la crisi i tot plegat, diu, pam, ho deixo anar tot i em buido totalment, no? Ja que li he donat llibertat, doncs... Sí, les pors aquestes que tot, tenim, no? Doncs tot ell es va fantasmes. Trobar... Sí, que tenia por i que era una manera d'alliberar totes aquestes psicosis que portem de la crisi, que no vol dir que no hi sigui de veritat, que no, hi és, que i és, molt és. Profunda... però bueno, ho ha alliberat d'aquesta manera. No? Una obra que ha escrit en castellà, evidentment, sí. I que ha estat traduïda per Sergi Balbel. El fet d'estar escrit en castellà, això també em fa pensar que fareu bolos a Madrid, sí. No? A Madrid no sé, estem mirant Madrid, però hi ha a alguns bolos ja... Podeu despullar, no? A veure quin es deixa. Sí, perquè això, clar, això també... Diguéssim, proposar al teatre de dir, escolta, heu de treure tot, les cametes, tot, sí, cuidar-ho. Sí, però bé, els teatres així que estan acostumats a rebre diferents obres ja saben que és un revestir, no? I quina dificultat us porta això de que estigui això buit a l'escenari? Que fa fred. Això és un gran què, això és un gran què. Sí. No, bé... Les entrades sortides suposo que deuen ser com més despullades, no? Ara ja ens hi hem acostumat, però al principi sí que, de fet, tenim com una illa, hi ha una cosa, no sé si es veia allà a l'escenografia, hi ha com una paret que hi ha com una illa, i allà és on anem a petar,
I, de fet, no podem anar al lavabo amb tota l'obra perquè no podem sortir d'allà. Llavors, sí que et limita. El que passa que quan t'acostumes, doncs ja està, forma ja està. Part de la funció. No? No, això serà curiós, que suposo que la fareu rodar, diguéssim, fareu sí. gira. Serà curiós veure els altres teatres despullats, no? A veure com, sí, sí, a veure com us ho manegueu, això, no? Això sí. Tindrà la seva gràcia. Sí. Per cert, va, canviant de projecte, perquè seguirem parlant d'aventura després, si dona temps, que jo crec que sí. Parlem d'aquest altre projecte que tens, que com deia, podem veure els dilluns, dimarts, per exemple, dilluns 17, a 7:45, podem veure el Centre Cívic President Macià presentant aquests contes de Pere Calders, no? Sí, és una cosa que em va sortir la idea, aprofitant que era el centenari del naixement de Pere Calders, el que passa que jo l'any que ve, si puc, vull continuar fent-ho, perquè els contes són una meravella, en Pere Calders, jo ara l'he profunditzat una mica més. I l'has disfrutat moltíssim, i, no? Sí, és un autor per disfrutar-lo. I bé, doncs sí, em va sortir la Marta Pérez de la companyia, em va ajudar amb la direcció, la mà m'enduc amb el vestuari... Que anava a dir, té molt de té, això, eh? No sé per què, em sí, recorda... Sí, m'han ajudat, la veritat és que l'ambientació, sí. I el Dani, que és el productor i mànager nostre, també m'ajuda bastant amb tota la part de dintre... però sóc jo sola allà explicant aquests contes, és teatralitzat, és com si fos una mini obra de teatre. I aquí es veia ara el paper aquest que reparteixo amb tots els contes que hi han. I bé, jo vaig sola als centres cívics i biblioteques, on allà, sigui, amb la meva maleteta, iau. I pim-pam, i la veritat és que és un plaer. Doncs com deia, dilluns 17 i dimarts 18, a 7:45, al centre cívic a l'estranger, i em portes uns quants de fet. Sí, la veritat és que aquí a Terrassa, mira, estic molt contenta, perquè me n'han sortit 5, la Montse Busquets m'ho va... T'ho va distribuir, amb ella, sí. I m'ho va moure i així, i 5 a centres cívics, una a cada districte, i me'n falten 2. Molt bé, els contes sorneguers, que per cert, ara, aprofitant que ens veu la gent del Vallès, escolta, que la Carme Pla està disponible dilluns i dimarts, eh? Clar, perquè dimecres deus tenir funció... A partir del gener ja no, ja ah, més. No, ja. Ja més, ah, estaré ja més disponible, ah, sí? Diguéssim, sí? Clar, perquè llavors ja no faré funció. Jo volia preguntar una cosa de l'última vegada que vas venir, perquè, clar, vam anar tibant a veure si deies coses i tal, deies que hi havia un projecte de televisiu, allò... Ara per ara està tot molt parat. La veritat és que no, n'hi havia hagut un quan et vaig comentar, sí. I res. I no va sortir, i bé, està allà al calaix i no se sap si algun dia sortirà, però ara per ara la cosa està molt malament i no... Però tot i així les teus la jugueu, i el sí. títol d'aquesta sí. obra ja dona aquest peu, sí. no?, de dir aventura, abans la juguem, ens arrisquem. Sí, sí, la veritat és que sí, perquè també en aquests moments que vivim haguéssim pogut dir, doncs mira, fem una obra... Ens tirem enrere i... O molt senzilla, allò amb res, en canvi, doncs l'escenografia, tot això ha sortit tot... Jo penso que la factura total de l'obra està molt bé, no?, és molt, molt ben acabada, molt ben presentada... I tots els elements hi han sigut, no? Escenografia, il·luminació, la música, tot està cuidadíssim. I sí que ens la juguem, però què hem de fer, si no? Sí, no, que és veritat, home, sí, sí, que hi hem de ser-hi, home. Què hem de fer? I heu pogut fer aportacions? La Fredo us deixa fer aportacions, a dir... En principi no, perquè és un encàrrec, llavors ell... Però sí que a vegades pots comentar, l'Alfredo és un sant baró i suposo que per això ens sí, aguanta. Sí, no, és que per la imatge dona... Sí, és molt bona persona, molt tranquil, eh? És un gust treballar amb ell, perquè a part que és un gran professional i té molt de talent, tant per escriure com per dirigir, és una excel·lent persona, llavors... admet qualsevol suggerència o qualsevol... Almenys t'escolta. Després pot dir, no, pot dir això que deies... Mira, aquí el tenim, veus? Sí. Molt sí. pendent. Sí. Però almenys escolta, que això ja és molt, que molts directors diuen sí, sí, i fan la seva, no? Potser? No, escolta, i a vegades sí que... Bé, doncs això... Per exemple, és molt curós amb el llenguatge. Li agrada molt, perquè és el que diu que, bueno, un altre autor deia... Si amb un Shakespeare respecten totalment els actors, el llenguatge que hi ha, per què aquí han d'anar posant de més i de menys? Una cosa és que canviïs una paraula perquè diguis, mira, no em va bé aquesta, què tal aquesta altra? Però una altra cosa és que vagis posant morcilles, que diem, clar. No? I clar, i ell és molt curós amb això, no? Molt bé. I amb això amb tot, vull dir que si és una cosa que aquí no et movies, no et movies, vull dir que... Home, i per altra banda també et deixa llibertat, vull dir, sí, no vol sí. dir que estiguis encursetada. Però veig que ha encaixat molt bé, no, amb vosaltres? Sí, perquè també ens agrada molt un rigor a l'hora de treballar. També va col·laborar amb vosaltres sí. a la direcció, però veig que Sanzol sí. ha calat fons, eh? Sí, la veritat és que ens hi vam sentir molt bé i vam dir per què no repetir, no?
Molt bé. Doncs ja ho sabeu, fins al 30 de desembre podreu veure aquesta obra Aventura. Després suposo que... girarà. La veurem girar, però què millor que anar al Teatre Lliure de Montjuïc i pagar l'entrada, eh? Sí, em sap greu, eh? Perquè per sé que... Bueno, perquè amb la pujada de l'IVA i tot això no és fàcil anar al teatre. Sé que és un esforç per part de la gent. El que passa que suposo doncs, que s'ha de seleccionar, si aniries a veure tres obres, doncs mira, igual en vas a veure una, o buscar els Atrapa-lo i aquestes coses, a veure si aconsegueixes aquestes promocions que hi ha, no? Sí, sí. No, em sap greu per la gent, perquè sé el moment que s'està vivint i que no ens han ajudat gens, a ningú. Això és veritat. I... Això és veritat. Però sí que hem de dir que us ho passareu molt bé si hi aneu, perquè hi ha part de tragèdia, hi ha part de comèdia, sí, una tragicomèdia, sí, no hi ha aquesta que és suma. Una tragicomèdia, perquè de fet el que arriba a passar és tela marinera, no? Però clar, també jo crec que cada vegada va a més, perquè nosaltres ens ho anem fent més nostre, hi ha més comèdia, no? I la gent pot ser que a moment rigui, que diguin de què m'estic rient, no? Sí, sí, això ho passes malament, a vegades, de què estic rient, però ja és molt arrencar una rialla sense voler, no? Sí, la veritat és que nosaltres quan vam començar no sabíem, clar, estàs assajant i no saps quina és la reacció clar, del clar, públic clar. I llavors ens n'hem anat donant compte que riuen amb coses que potser pensàvem que no feia gràcia, no? I no, això és veritat. Doncs Carme, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Felicitats també per aquest treball de Pere Calders, que sabem que fas molta cura i a més ens n'has parlat i que ho fas amb moltes ganes i ho disfrutes. Sí. I atenció, apunteu-vos aquestes dates, eh? Dilluns 17 a 7:45 al Centre Cívic President Macià i dimarts 18, l'endemà, a 7:45 al Centre Cívic a l'Estranger de Terrassa, i després al Vallès ja girarà i part de l'Estranger. Carme, de nou, gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres ara fem una pausa, de seguida tornem al Som Aquí. Fins ara mateix.